Benvinguts a Esgrimoteca, un nou canal del YouTube que té com a objectiu apropar-vos l'esgrima. Esgrimoteca és un projecte creat per dos alumnes de tercer de l'INEF de Barcelona, Daniel Úbeda i Borja García. Aquí podeu trobar tutorials dedicats a la iniciació a l'esgrima, en els quals us ensenyarem les tècniques bàsiques comunes en totes les modalitats, així com gestos específics de totes les armes. Començarem presentant-vos el material. En primer terme, material de seguretat, el casc i el guant. El tratge es composa de dues parts, superior i inferior, i s'utilitzen mitgetes llargues de color blanc. El calçat s'utilitzarà un calçat indoor. Respecte a les armes, us presentem el floret, el sabre i l'espasa. Benvinguts a Esgrimoteca.